Bon dia, tenim un cel ben encapotat a totes les illes. De moment hem dit poques ullades de sol i pensam que així serà, sobretot avui que ha vespre i també durant el dia de demà veurem poquetes estones de sol. Segurament a partir de demà cap vespre sí que traurà un poquet al nas. Haurem d'estar pendent també algunes precipitacions que aniran a més, sobretot a partir d'avui cap vespre de tard. Ara vos ho contem, però primer coneguem el temps que han tingut aquestes darreres hores. I començam amb aquesta imatge des de Sestalella, amb aquesta pols en suspensió que hi havia tant ahir com també durant el dia d'avui, postes de sol d'ahir, sobretot marcades per aquest pols en suspensió que no és gaire habitual en aquest temps, perquè encara en aquest mes de febrer, vaja, poquetes vegades tenim tanta pols tan marcada com els que tenim aquest dies, perquè sobretot la pols en suspensió arriba preferentment sempre a març i abril, és quan tenim les primeres glopades d'aire càlid que provoquen aquesta pols. Però això sí, ha arribat bastant pensant que demà canviarà el temps, ja no en tindrem de pols i és que entrarà un front que deixarà vaja, un cel bastant diferent. I la situació marítima encara bastant tranquil·la en aquestes hores, també demà canviarà, sobretot al nord de l'arxipèlag, haurem d'estar pendents de la situació marítima, sobretot a Menorca i també al nord de Mallorca. I acabarem amb aquesta fotografia des de Cala Millor, sempre amb aquest cel bastant lleig, bastant brut. Bé, i coneguem el temps en directe perquè, de fet, anem a conèixer el temps que fa a Calvià, precisament aquest salatge ha fet 4 gotes mal comptades a punts de Mallorca, també de les Pitiuses, 20 graus en aquest moment, el vent és de xaloc. I a Menorca també la cosa no canvia gaire perquè tenim el mateix cel, això sí, la temperatura és un poc més baixa, de 7 graus, el vent és de xaloc. I parlant de les temperatures mínimes, que també han quedat altes per aquesta època de l'any, és que, de fet, sobretot destaquen temperatures com, per exemple, la de Lluc, amb una mínima de 10 graus. Això suposa 7 graus més del que haurien de tenir en aquesta època de l'any. Però vaja, temperatures mínimes sempre en torn dels 9 a 12 graus, per exemple, 9 a Pollença, 8 a Artà, 13 en el cas de Banyalbufar, 8 també a Mahó, 12 a Santanyí o també 12 al cas de Sant Mateu. Parlem ja de les imatges del satèl·lit Meteosà, perquè aquí veiem des de dalt aquests núvols que venen des del nord d'Àfrica. Això provoca que tinguem tanta pols en suspensió i vaja, en aquests moments també deixen algunes petites precipitacions. Això ho veurem millor amb el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, que ens indica que ja de bon matí tenim 4 gotes. És molt aparent, però finalment eren només que banyaven un poquet en terra a tot estirar. Sobretot afectaven punts d'Eivissa, també de Formentera. Algunes d'elles tocaven Mallorca, fins i tot també qualque petita traça de precipitació a Menorca, però poqueta cosa. Pareixia que se l'animava el radar, però finalment s'anaven desfent aquestes petites traces de precipitació i ara totes les plogudes que queden bastant al sud de les illes, pensam que a poc també anirà pujant i això, aquestes petites precipitacions arribaran al cap vespre. Bé, la previsió per demà ens indica que la borrasca que està situada cap al nord d'Àfrica s'anirà cap a la banda d'Itàlia aquí. A partir de demà, sobretot, parlarem d'aquest front, un front fred que arribarà d'Argestà, però això sí que deixarà algunes plogudes i també farà que el vent canviï de direcció. El vent ja no serà de xaloc, serà de tramuntana i també de gregal i això farà que tot aquesta pols se'n vagi mediterrani enllà i a partir del cap de setmana s'imposa novament l'anticicló. Ara bé, dissabte encara podrien tenir algunes ennuvolades, sobretot al dematí. Vinga, ara anem a conèixer aquesta previsió del temps encapçalada, sobretot molt tapat a partir del cap vespre tard, algunes petites precipitacions acompanyades de terra roja sempre. A Eivissa, Formentera, també a punts de Mallorca, ja seria de cara al vespre que puguin arribar també a Menorca. Atenció, perquè hi ha possibilitat d'alguna petita rissaga, en el cas de Menorca, si acaben produint-se aquestes precipitacions. Sobretot això seria en vista avui vespre. Per demà, la previsió indica un cel novament tapat, però això sí, en canvi de temps, i és que entrarà aquest vent de component nord, que serà moderat, primera hora del dematí segurament serà fluix, però anirà intensificant-se amb el pas de les hores. A partir de demà, hora baixa, sobretot vespre, ja serà fort. El cas de Menorca, això farà que demà comenci
bastant tranquil·la, com està en aquests moments, però sobretot de mar baixa ja parlaríem d'ones superiors als 2 metres, 2 metres i mig en el cas de Menorca, i demà vespre arribarien els 3. Per tant, atenció amb aquesta situació marítima al nord de l'illa. Temperatures més baixes, com comentàvem, màximes de 15 a 16 graus. A Mallorca també parlarem d'algunes precipitacions. A Menorca pensant que plourà poc, a Mallorca podria ploure un poc més. De fet, és l'illa on pensant que demà pot ploure un poc més. Així tot seran algunes ruixades disperses, preferiment el de matí, el cap vespre pensant que aniran a la baixa, sobretot serien aquesta matinada i demà de matí. A partir del migdia ja a poc a poc s'aniran remetent encara en qualque ruixada residual. També baixarà la temperatura, 16-17 graus al nord, un poc més altes cap al sud. Atenció també amb aquest vent que se reforçarà cap al nord de Mallorca. A Eivissa i Formentera pensant que plourà avui vespre, demà de matí de pre podrien tenir qualque ullada, sobretot el ponent d'Eivissa, i també a darrera hora podrien veure un poquet més el sol. També això passaria a la resta d'illes. A Eivissa i Formentera podria ploure avui vespre, avui hora baixa, avui vespre, i demà de matí poqueta cosa, anirien a la baixa. El vent també seria de component nord. Això sí, bastant més fluix a les Pitiuses. Com comentàvem, la mà que s'anirà moguent de cada vegada més, sobretot en aquest sector, com comentàvem, demà vespre, on és de 3 metres al nord de Menorca, 1 metre i mig, 2 metres al nord de Mallorca. I la banda previsió per els pròxims dies, el dissabte, marcat sobretot per la tramuntana a Menorca, demà vespre i fins dissabte de matí la tramuntana podria bufar en cops de 70-80 km per hora, per tant, situació marítima complicada al nord de Menorca. I també hem de parlar, dissabte de matí encara cel bastant ennigulat a Mallorca. A partir del migdia pensant que s'estirarà bastant el cel. Farà fresca dissabte perquè la temperatura baixarà. A partir de diumenge torna l'estabilitat, torna el temps anticiclònic, això vol dir que tornarà el sol, les boires i les temperatures, sobretot del migdia, que se recuperaran en vista a diumenge i ja serà un temps molt suau en vista a dilluns. Res més, que vagi bé. Adeu.